Molt bona nit, una setmana més. Comencem i ho fem amb el programa de l'esport per analitzar tot el que ha fet referència aquest cap de setmana al voltant de l'esport. Comencem amb el Joventut i ho fem avui aquí al plató amb el director esportiu del Joventut, amb en Jordi Martí, que ens acompanya. Jordi, molt bona nit, primer bona de tot. Nit. Xavi, molt bona nit també. Bona nit, Toni. Jordi, analitzarem el futur, analitzarem el present de l'equip, però sobretot volem parlar, per començar, del partit davant del Guipúscoa, una victòria, que és el que tots preveiem, però em sembla que no ens esperàvem tant de patiment, no? Bé, una victòria difícil, jo penso sobretot per la responsabilitat que potser els jugadors van sortir, no? Amb el compromís de treure-la per poder garantir la permanència i de vegades, doncs, no sé, crec que un exemple molt clar és quatre tirs claríssims sense defensa del Malet, només començar el partit i 0 de 4, no? Jo crec que el Malet és una garantia i la responsabilitat ahir potser ens va passar una miqueta. Una responsabilitat, Xavi, però que acaba bé i acaba amb la permanència. Sí, permanència assegurada, que tenint en compte com ha anat la temporada, doncs millor que hagi arribat a falta de dues jornades i, per tant, el Fiat Joventut, que estarà un any més a l'ACB, un d'aquests objectius importants de la permanència. Molt bé, anem a veure ara aquest partit del que parlava ara, del que feia aquesta primera pinzellada en Jordi Martí. Analitzem les imatges, després parlarem de la temporada. D'entrada, amb un Guipúscoa aquí veiem, amb jugadors revaloritzant-se, com és el cas de Birkic, trencant la zona. I el Joventut que, com comentava el Jordi, va començar molt desencertat en el llançament exterior i, en canvi, havia de buscar situacions potser menys habituals, com és el joc interior. La penya va començar perdent de 10 punts en el primer temps, un màxim desavantatge que a mesura que va anar passant els minuts va aconseguir anar retallant. Jordi Grimau, que va fer un autèntic recital, 21 punts, amb la presència del seu germà, el Roger, a la graderia, i quan estava perdent de més punts, també a Valde va tenir molt bona entrada en el partit. El segon temps, Toni, es va tornar a igualar el maig, es va arribar a un final molt igualat, on Abalde continuava fent de les seves molt encertat des de l'exterior, i en el tram final, tot i que el conjunt verdinera va patir, va saber patir i sobretot treure caràcter en moments importants. Millor partit de Miralles en tota la seva trajectòria a Badalona en aquests 3 anys, i amb 23 de valoració va ser un dels artífexs. Al final, però, va tocar tornar a patir perquè aquest triple hauria forçat la pròrroga. Veiem l'error de Abalde, que es queda en el bloqueig, falla, igual que en el partit de Sant Sebastià, victòria de la penya. Ha costat moltíssim. Jo crec que almenys és una mica la manera de poder demanar disculpes a la nostra gent per una temporada tan dolenta, però almenys avui ens hem deixat la pell perquè era un partit més difícil del que semblava. Si portàvem 11 és perquè estàvem amb el grup d'11, de qualitat, de joc, de la que vulguem. I ara aconseguim la dotzena i, bueno, personalment estic content i suposo que els jugadors també ho estaran i la gent, pues, de poder dir-ho. Tampoc tenim de vergonyir-nos. Vull dir que sigui una vergonya. Dir que estan contentos perquè han aconseguit 12, la 12. Pues sí, directament. Estem contents. Si podem guanyar els dos que ve, ho farem. Si la setmana que ve no podem guanyar, lluitarem al màxim per guanyar l'últim. Allà, encara que no tinguem cap objectiu classificatori, com comentàvem, no? Per nosaltres és important, tots estem mentalitzats en aquesta línia i volem acabar bé. No nos han salido las cosas, yo no diría que está todo fet, ¿no? Creo que quedan dos partidos para intentar dar dos alegrías a la afición y vamos a luchar al máximo por ello. Aquests són els resultats d'aquesta jornada número 31, la victòria al Baskonia davant de l'Andorra i la victòria també del Gran Canària davant l'Estudiante. 105 punts va anotar el Fuenlabrada una vegada més, aquesta vegada davant del CAI de Saragossa, el Manresa, que va caure a casa davant del Sevilla, i el Múrcia, que va superar el Tenerife en aquesta lluita per la 8a plaça de la classificació, el València Bàsquet, que va doblegar el Futbol Club Barcelona, i l'Obradoiro, 93, Bilbao 89, a la victòria del Fiat Joventut de 2 punts davant del Guipúscoa i a la del Real Madrid més sobrada davant de l'Unicaja. La classificació, tot i la derrota, el Futbol Club Barcelona es manté líder per darrere el València i el Real Madrid amb 22 victòries al Baskonia i amb 20 al Gran Canària. Balanç amb 17 partits guanyats l'Unicaja i el Fuenlabrada, i amb 15 hi tenim el Múrcia i el Bilbao. Ara mateix el Múrcia seria el que ocupa la 8a posició. El Tenerife segueix amb 14 partits guanyats per darrere
el Sevilla amb 13, amb 12 victòries, l'Andorra i el Joventut i amb 11, el CAI de Saragossa, balanç de 10-21 pel Manresa i de 9-22 per l'Obradoiro. Ara mateix estarien en zona de descens l'Estudiantes i el Guipúscoa, aquest sí, no té manera de sortir. Jordi, queden dues jornades, ara veiem la classificació. Hi ha moltes coses a parlar, però sobretot aquest Obradoiro, que era equip revelació a la primera volta, una gran primera volta, i que està aquí patint fins al final. Sí, la veritat és que la Lliga CB és molt dura. Hi ha la part de dalt, que són aquests equips que ja sabem tots que està marcat i que no tindran dificultats. Per dificultats que tinguin, al final acaben allà dalt, igualment. Ho arreglen amb un fitxatge o no, però Obradoiro va començar bé i hi ha un paquet d'equips doncs, que igual nosaltres vam començar amb un 5-1 i de cop es gira tot, l'scouting funciona, la Lliga s'iguala i al final, com diuen tots els que porten molts anys a la CB, la Lliga posa el seu lloc, no? I hagis encertat o no, pots començar amb moltes victòries, pots anar fent alts i baixos a la temporada, però al final és el balanç que has de fer exactament. I l'Obradoiro està allà i hi ha moments que així que avança la temporada és ja jugar amb la pressió d'alguna lesió que puguis tenir, de veure't a baix, i això també passa factura, no? Llavors, una temporada i un equip doncs, no és només per victòries i en quin moment, sinó tot l'any el que puguis ser capaç de patir. Ah, precisament d'això volem parlar, de la temporada del Joventut, una temporada que comença d'una determinada manera, després la cosa ja va situant l'equip al seu lloc, que ja ho deia el tècnic Salva Maldonada des de l'inici, però després sí que en la segona part de la temporada hi ha una irregularitat molt gran. Hi ha grans partits, perquè el Joventut desplega molt bon joc en determinats partits, i en determinats no se n'acaba de sortir. Vèiem l'Albert Miralles que demana disculpes per una temporada tan dolenta. Realment ha sigut tan dolenta? Ha sigut una temporada una mica irregular, no? Jo crec que l'Albert Miralles és el primer, no? Un clar exemple. Ahir fa unes estadístiques que no ha fet en tota la temporada. Quan el Sabaner ens desapareix a l'estiu, doncs l'aposta és el Miralles. I el Miralles que esperàvem era el d'ahir, no? I en el joc interior hem tingut certs problemes. Llavors, amb els bases també passem un tram de la temporada, amb el mallet, amb problemes, i això ens ha fet doncs aquesta mitja temporada tenir una miqueta de davallada o de dificultat. I el que sí que està clar que sempre hem jugat molt millor contra els equips de nostra Lliga, i aquest tram final potser ja són partits de responsabilitat i ja és el pes que pugui tenir la victòria, però amb tots els equips de la nostra Lliga diem que hem competit bé. I hi ha hagut partits contra els grans que fins i tot també hem pogut distesament poder competir, com vam fer l'altre dia a Vitòria. Però penso que on hem tingut dificultat és amb l'equilibri aquest de la posició interior i amb els moments de que als uns ens ha faltat l'energia que el mallet per lesions o per dificultats no ha pogut tenir. Ah, precisament anem a analitzar els diferents aspectes que han sortit aquí i un és el de l'Albert Miralles. Comencem, Xavi, perquè dèiem brilla en l'últim partit, però en una temporada que ens esperen potser una altra cosa també des de fora. 14 punts, 12 rebots, 23 de valoració, el seu sostre de rebots, el seu sostre de valoració, i una miqueta, jo diria, aquí sumaria sobretot el Nacho Llobet, que va estar sensacional en la lluita, en la feina fosca i en punts en moments importants, i per tant, doncs, el joc interior que mai té la regularitat de que tots puguin jugar bé, no? I això es nota. Anem a parlar ara de la fórmula a la qual el Joventut construeix aquest joc interior. En principi s'aposta a l'inici d'any per aquest 4-1, els 4 fitxes més Nikolić, que és el jove que hauria d'haver donat aquest recanvi. Amb Nikolić no funciona, s'acaba optant per la cinquena fitxa de pivot. Jordi, tot i que no hagi funcionat la fórmula, com si diguéssim, és la fórmula per la qual vol apostar la direcció esportiva, de dir 4-1. O només 4 o 5 o... Cada any la veritat
ens ho hem de plantejar a raó del que tenim, no? Contractes en vigor, estructura de l'equip, pressupost, no? Ara haurem de tornar a fer comptes, saber què tenim de pressupost, saber qui tenim en contracte o què volem fer amb la gent que tenim, no? I a partir d'aquí construir. L'any passat o a l'estiu passat pensàvem i teníem la il·lusió de fer créixer un jugador, creiem que era un dels jugadors que havia de Nadal interior, com el Nikolić, i sí que hi ha un moment de la temporada doncs que ens hem de desfer d'aquesta idea inicial, doncs perquè el nivell en la posició de 5 no en tenim problemes, el Nikolić té oportunitats i no dona el nivell, de fet ha costat que donés el nivell a l'Eport, llavors hem hagut d'optar per anar a buscar al mercat, bueno, jo no diria un fitxatge, sinó un favor que ens hem fet mútuament amb el Rakovic perquè ell no estava en condicions i el que vam pactar és de poder arribar els dos al final de temporada a un nivell acceptable, ell perquè pogués tenir alguna opció de mercat i nosaltres perquè poguéssim competir. I vaja, el Rakovic doncs, ens ha pogut aportar, sobretot jo penso, amb el dia a dia, la duresa, la intensitat i una mica el saber jugar, i això crec que ens ha fet millorar a l'equip. Això pel que fa referència al joc interior, és haurem de tornar a calcular pressupostos per a veure què fem de cara a l'any que ve. Un altre dels punts que hem de parlar és Sergi Vidal. Sergi Vidal ha estat 6è jugador de l'ACB amb més minuts a pista, un referent claríssim, ja no només del Joventut, sinó pràcticament de tota l'ACB. I acaba, enguany, acaba contracte amb el Joventut. És prioritat renovar-lo, Jordi? O són coses que s'han d'anar treballant? Penso que ho hem de valorar tot, però està clar, el Sergi, quan ja va venir a Badalona, crec que ja va venir amb una idea, no?, de poder acabar la seva carrera aquí. Crec que encara està per jugar a nivell i ho ha demostrat amb els minuts. Ara, com tu dius, és el 6è jugador, ha estat en molts trams de la temporada, fins i tot el quart jugador en minuts jugats o així, i a més és un referent, no? És una persona amb molt de bàsquet, amb experiència, molt professional, molt competitiu, i això ens ho ha de donar, i seria bo per la penya que ell continués, no únicament pel que ens pot donar en el dia a dia, sinó perquè hi ha possiblement, si fes un contracte, igual seria el seu últim contracte, acabés de transmetre aquests valors i aquesta part esportiva a tots els nostres joves jugadors. I un dels joves jugadors, precisament qui comparteix posició amb ell, és l'Alberto Abalde, que en més d'una ocasió ha dit que ell volia quedar-se al Joventut. Li queda un any de contracte i ell ha manifestat que la seva intenció és quedar-se, que vol fer aquest pas que li ha faltat una miqueta a nivell competitiu enguany. Jordi, es quedarà? Sí, penso que estem en bona línia. Ell té un any de contracte, per tant, i a nosaltres és un jugador que també ens fa il·lusió veure'l i que acabi d'explotar Badalona. Més endavant ja veurem què passarà, no? Però sí que ens faria gràcia i tenim la intenció doncs, que ell pugui quedar aquí, poder ampliar contracte o buscar algunes opcions perquè l'any que ve en puguem disfrutar, ell acabi creixent i ja no sigui, aviam si pot continuar algun altre any més o no, però com a mínim que ell tingui el que jo molts cops defenso, la il·lusió per jugar aquí i fins i tot perquè no un dia de poder tenir la il·lusió per poder tornar. I penso que si ell arriba a jugar al seu màxim com a jugador en aquí una temporada, doncs pot ser important pel futur perquè ell valori de poder tornar. I ara, Jordi, estem parlant de Vidal, de Valde, de Ventura, podríem parlar de Nogués, això són els quatre, és a dir, la línia exterior podria ser una fórmula a estudiar, que la línia exterior fos tota realment de casa? Bueno, és el que dèiem abans, no? hem de valorar tot. També és veritat que fa 3 anys teníem una idea quan va fer la primera temporada el Guillem Vives i de cop quan anaves construint, de cop el Guillem Vives va volar, no? I anem amb aquests riscos. Pot ser que tinguem una idea i de cop se'ns desmunti tot, però està molt clar que primer haurem de posar
el pressupost sobre la taula, els objectius que té el club. Està clar que a Badalona hi ha molta gent que entén i s'il·lusiona amb el projecte amb nanos joves, però també hi ha una part important que té bon gust de boca i vol veure bàsquet competint al màxim, si no, no ve al camp. Llavors hem de veure què hem de fer i què ens demana la directiva i quin pressupost ens posa per poder-ho dur endavant. Jo vinc del bàsquet base, els nanos per mi són importants i sempre intentarem anar amb projecte de gent de Badalona, gent del bàsquet base. Ara, si volem competir, de vegades tampoc podem perdre l'honor. Queda clar. Doncs, Xavi, una altra de les figures importants és la de Salva Maldonado. Sí, un Salva Maldonado que, Toni, té un any més de contracte, per tant, hauríem d'estar tots tranquils, Jordi, i jo no sé si tu també n'estàs de tranquil. Bé, el Salva té un any més de contracte. Sempre, com crec que tots els entrenadors amb molta experiència, tenen alguna sortida en el seu contracte. Suposo que el Salva, si les coses van normals en el club, doncs crec que tindrà la intenció de seguir. Crec que estem treballant bé. Crec que hem de fer el balanç de tots els anys que porta el Salva en el club. Això és important perquè de vegades és amb els anys que porta el Salva al club, si analitzem el pressupost, a quin nivell ha estat sempre, segurament els dels 3 anys segur que ha estat gairebé a baix de tot el pressupost, i els altres dos penso que gairebé també. Per tant, el Salva, si analitzem el final de temporada on s'ha classificat l'equip cada temporada, doncs crec que ha fet més del que el pressupost li ha demanat, no? Per tant, aquest any hi ha diverses coses. Potser la gent no està molt contenta, però estem segur, si els números són oficials i estan ben fets, crec que som el segon pressupost començant per baix, doncs encara jo miro baix i hi ha bastants més equips que nosaltres. Per tant, estem fent una bona feina amb les possibilitats que tenim. I si mirem els anys enrere, doncs el Salva encara ha fet molt millor feina. Per tant, amb la situació del club, els objectius del club, crec que s'han cobert i s'han assolit cada temporada. Seria absurd pensar que el Salva no ha de continuar. També és veritat que ell pot ser que tingui ofertes, pot ser que el pressupost que li doni el club o ens doni el club per confeccionar la plantilla, hi hagi un moment que digui ja estic fart de patir, no? Ja ho veurem, no? Però al principi té contracte i el club, vaja, no estudiem cap altra possibilitat. Fantàstic, això. Llavors sí que ens deixa tranquil, Xavi, eh? A mi sí, a mi sí. Ahir a l'Olímpic, dèiem, vam veure aquest partit, que ja hem vist les imatges, aquest Joventut Guipúscoa, i a més, qui també les va veure va ser el júnior Verdinegre, un júnior que després d'una temporada més aviat irregular acaba arribant als campionats d'Espanya i acaba com a tercer classificat joves només per darrere del Futbol Club Barcelona i del Reial Madrid. Déu-n'hi-do la temporada de l'equip de Dani Miret, sobretot en aquest tram final. Jordi, satisfet de com ha anat tot aquest campionat? Molt satisfet, perquè ara igual semblarà com a excusa, però nosaltres tenim molt clar la filosofia. És un equip que ha anat a competir amb 4 jugadors júniors de segon any, i un venia de lesió i s'ha lesionat al començar el campionat. Hem anat amb 4 jugadors cadets i la resta de jugadors de primer any. I el que estem molt contents, i ja ho ha demostrat molts cops el Dani Miret, que primer és la formació, i quan a Badalona, no la penya, qualsevol equip de Badalona es posa a competir, aquí tenim ADN i sabem competir, però formar, no? Perquè semblem de vegades els pardillos, i no, el que estem buscant és fer créixer tots els jugadors, i ja no ho dic pel joventut, crec que la majoria de clubs de Badalona. I després, quan arribem al final i volem competir, som capaços de tots els clubs grans plantar-los cara. I amb una diferència, que ells, la tipologia de jugador és sempre pensant en present i poder competir en el moment, i tant els hi és treure jugadors a dalt. I a part nosaltres no, hem fet tota la feina tot l'any per poder treure jugadors, i crec que el Dani ho ha fet, no aquest any, ja porta molts anys fent-ho perfecte,
fent créixer els jugadors i al final quan arriba el campionat és el moment de poder competir i anar a guanyar. És el que hem fet. I hem fet uns partits de molt nivell i amb els objectius d'aquests jugadors claus o que nosaltres els anomenem de projecció, que han crescut molt. Jordi, a més, en els últims anys hem anat parlant en diverses ocasions, sembla el pressupost es va reduint, el Joventut també ho està pagant i molt el pressupost de formació, a nivell de formació. Tot i aquesta retallada en recursos, és possible aguantar aquesta formació tal com toca? Perquè és evident que el model Joventut a tot el club es basa en la formació, en aquestes categories de baix. Sí, cada cop és més difícil, sincerament. El pressupost cada any el anem retallant i ens hem de reinventar i crec que estem al límit en bàsquet base de poder generar i crear. Llavors, penso que hi ha aquí, ho hem de prioritzar, no podem baixar més el pressupost del bàsquet base i el que sí que inclús hauríem de començar a créixer, perquè el que sí que ha passat és que els equips grans ja fa uns anys que estan tornant a potenciar molt les pedreres i ha fet que tot pugi molt i fins i tot ara mateix el nostre júnior ha jugat una mica desestructurat perquè teníem la idea d'incorporar un noi grec a la posició de 5 i no ha pogut jugar amb tota la temporada per una dificultat de que no hi ha entès amb el club d'origen, que primer semblava que ell venia lliure, els agents ens l'havien portat sense cap cost i en un altre moment haguéssim pagat aquest buyout d'aquest nano, hagués sigut la quantitat mínima, però bueno, haguéssim pogut pagar i en aquest moment doncs, no. I hem estat doncs, amb un nano que no ha pogut treballar en tot l'any i amb un equip júnior que no per competir a guanyar, sinó per tenir un referent a dins per poder jugar millor col·lectivament, doncs tampoc ho ha pogut fer. I això al final són manca de petits punts de recursos perquè puguem créixer. Està clar que, Toni, aquests jugadors esperem veure'ls algun dia per Movistar Plus, perquè esperem que arribin a la Lliga Endesa, el primer equip, i evidentment, si arriben a la CB el veuran per Movistar, si arriben a l'Eurolliga també, si arriben a la NBA també, perquè Movistar Plus fa tot el bàsquet. Molt bé, i nosaltres ara deixem aquestes categories i ens anem a parlar de l'Alep, parlem del Prat. Jordi, perquè enguany el Prat l'hem anat seguint, ha aconseguit mantenir la categoria de l'Eport, no sé si és la més adequada, a vegades des del Joventut sona la idea que potser el pas formatiu ha de passar per l'Alep Plata i no per l'Eport, de totes maneres el Prat ha aconseguit mantenir la categoria de l'Eport, la qual és una fita molt important el que ha fet, i la pregunta és la vinculació amb el Prat, tot i que el projecte sigui aquest des del filial verd i negre, pot continuar de la mà del Joventut? O s'ha de repensar després de 10 anys de vinculació, toca repensar? Com està la situació? Doncs penso que hem acabat un any i fins i tot et diria 2 anys durs de l'Eport. Crec que pel Joventut no és la fórmula ideal tenir la vinculació amb un equip de l'Eport. L'hem pogut mig disfressar, podem tenir un equip a EVA també vinculat, però ara mateix crec que ens hem de deixar temps per valorar, saber com tenim tots els contractes i nanos a baix i saber quina estructura tenim. El que està clar és que el perfil o la línia que ha seguit el Prat els últims anys, també potser perquè nosaltres hem cedit aquest últim any a posar l'entrenador des del club del Prat, doncs crec que ha de canviar una mica. Nosaltres analitzant la temporada ens costa veure on han crescut els nostres jugadors, quina importància han tingut, sí que el Prat doncs, ha jugat millor que l'any passat, però per dir alguna cosa crec que han fet fins i tot menys entrenaments d'equip o menys entrenaments per millorar, sempre pensant doncs, a fer una setmana estructurada a poder competir millor el cap de setmana. No? Per tant, a nosaltres això en aquest moment no ho veiem molt, molt interessant, però hem de veure com avança. Bueno, doncs molts dubtes queden encara per resoldre de cara a temporada vinent. Menys dubtes són els que estan passant, sobretot, o els que han passat a la Copa Catalunya. Per exemple, anem a repassar els resultats dels altres bàsquets, perquè aquí sí que s'han anat aclarint resultats i temes. Són aquests a la
a la Copa, al derbi, un derbi que ja era interessant per tots dos equips, el Círcul que va acabar caient davant del Sant Josep, un Sant Josep, recordem, classificat per la final 8, un Círcul que haurà de jugar-se la permanència a Copa a les fases. En canvi, la Minguella no tindrà aquesta opció, va caure a Granollers i els resultats l'han deixat ocupant la darrera plaça del grup i, per tant, ha caigut a la Primera Catalana. En Primera Catalana masculina, el Badalonès, que ja té l'ascens de Copa, que va derrotar el Morell, i el Sant Andreu, que no va poder fer res davant del líder, el Tordera. Parlant de futur, Jordi, totes aquestes coses, ara encara queden dues jornades de la Lliga CB, ara comença el teu calvari, entre cometes, no? Ara comença aquests mesos que és un continu de... La història continua, no? Sí. Ara, suposo que amb altres clubs, amb més possibilitats, doncs, pots a mitja temporada anar avançant feina, però aquí doncs, haurem de... Bueno, això, com tu dius, ve el moment, analitzar, intentar fer la millor plantilla per l'any que ve, sempre pensant en deixar aquests espais per la gent jove que pugui anar creixent i que no perdem la filosofia del club. Però sí, ve aquest moment i tant de bo puguem quadrar-ho per aviam si l'any que ve patim una mica menys. Xavi, de totes maneres queden dues places, queden dues jornades. Dues jornades, la penya juga a Múrcia el diumenge vinent, un Múrcia que juga al play-off, i l'última jornada, el dia 22, ve a casa Aito García Arneses. Veurem si el seu últim partit a Badalona o no, perquè aquestes coses que passen. Jo, de totes formes, estic molt content de tot el que ha explicat avui el Jordi. M'ha tranquil·litzat molt, perquè és conscient del bàsquet que hi ha a Badalona, el bàsquet i l'origen i la filosofia que té la penya i s'ha de mantenir, això està clar. Molt bé, Xavi, que vagi molt bé, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. Jordi, moltes gràcies, una vegada més, molta sort en el tram que et queda. Nosaltres girem la plana de l'esport i ens n'anem a parlar de futbol.